Els dos projectes de llei, sotmesos avui a aprovació en aquesta sessió, donen compliment al que preveu l'apartat tercer de la disposició final primera de la llei 19/2016 del 30 de novembre d'intercanvi automàtic d'informació en matèria fiscal, que estableix el llistat de països amb els quals es proposa intercanviar automàticament informació i que ha de ser aprovat pel Consell General. Per altra banda, s'aprofita la tramitació dels dos projectes per introduir modificacions que, al nostre entendre, aporten millores tècniques de diferents apartats de l'annex 1 i 2 de la referida llei. També s'introdueix alguna modificació en la disposició final, així com un punt en la mateixa disposició final, concretament l'apartat 5, en el que s'estableix, i n'hem fet esment els meus companys que m'han precedit, sobre el fet que el Ministeri de Finances pot suspendre intercanvi automàtic d'informació amb els estats inclosos a les llistes aprovades pel Consell General quan, per qualsevol motiu, no es compleixin tots i cadascun dels requisits que requereix l'apartat 1, primer, de la disposició final primera de la llei 19/2016 del 30 de novembre. Vist, per tant, els criteris establerts pel Govern per incloure els països en el llistat amb els quals es pretén intercanviar la informació a partir del 2019 referida al 2018, vist les modificacions introduïdes en el present projecte de llei de modificació de la llei 19/2016 i vist el compromís del grup parlamentari liberal en favor de la transparència, el grup parlamentari liberal votarà a favor dels dos projectes de llei. Gràcies, senyor síndic.